Aquesta és la primera d'una sèrie de xerrades que des de la Fundació Espace Catalunya es continuarà oferint al llarg del 2025. Com a institució, tenim el compromís d'estar al costat de les persones amb pluridiscapacitat i les seves famílies, oferint informació i acompanyament en aquelles qüestions que són claus per garantir els seus drets i el seu benestar. Volem que aquestes trobades siguin un espai útil i proper on pugueu resoldre dubtes i compartir inquietuds. Amb tot això, donem pas al tema que ens ocupa avui. Per ajudar-vos a entendre millor aquesta reforma del Codi Civil català i l'impacte que té, tenim el privilegi de comptar avui amb el senyor Andrés Lavella, que és llicenciat en Dret, oficial del Registre de la Propietat de Martorell II i membre de l'equip de recerca de la Càtedra d'Habitatge de la Universitat Rovira i Virgili. Però més enllà de la seva destacada trajectòria professional, a més, l'Andrés és pare d'una persona amb discapacitat, fet que el connecta directament amb la realitat que avui ens reuneix. Ell mateix es defineix com una persona compromesa amb la millora de la qualitat de vida de les persones amb discapacitat i les seves famílies. Gràcies, Andrés, per compartir el teu temps, el teu coneixement i, sobretot, el carinyo amb el que has preparat aquesta xerrada per donar resposta a les necessitats del nostre col·lectiu. Estem segurs que la teva intervenció serà molt enriquidora. Sense més preàmbuls, et dono la paraula. Endavant, Andrés. Hola, bon dia a totes i a tots. Estic molt content de poder estar aquí amb vosaltres. Gràcies a Espace per oferir-me aquesta possibilitat per poder connectar amb tantíssimes persones per abordar un tema que ens ocupa en el nostre dia a dia, tots i cadascuna de nosaltres, que és la discapacitat i la voluntat d'oferir el màxim nivell de benestar i dignitat a totes les persones de les nostres famílies a les que nosaltres donem suport i a totes les persones que en primera persona estan interessades en la reivindicació dels seus drets, dels drets de les persones amb discapacitat, que és el que avui parlarem. Com ha dit la Sílvia, jo soc una persona activista perquè la discapacitat va arribar a casa nostra, la vam abraçar, la vam rebre amb el màxim orgull i per tot això volem contribuir sempre a que totes les famílies i totes les persones que pateixen qualsevol tipus de discapacitat puguin viure en la millor de les condicions. I per viure en la millor de les condicions passa inexorablement perquè els seus drets estiguin respectats. Per tot això fem aquesta xerrada per intentar entendre què són els drets de les persones amb discapacitat i concretament ho baixarem al dret als suports, que connecta amb la igualtat de totes les persones, com veurem. Així que, si us sembla bé, vaig a compartir-vos unes làmines que espero que pugueu veure tots perquè pugueu tenir també un suport visual de tot allò que parlem. Una de les coses més importants que cal en el món del dret de la discapacitat és garantir l'accessibilitat. Per aquest motiu intentaré parlar sempre a poc i reforçar les paraules que són més importants. D'acord? Ara afrontarem un tema molt important al Parlament de Catalunya, que és la reforma del Codi Civil de Catalunya per adaptar el llibre segon a la Convenció de Nova York. Què és la Convenció de Nova York? S'entén per Convenció de Nova York. És una convenció de les Nacions Unides que va ser aprovada el 13 de desembre de l'any 2006, que va entrar en vigor en Espanya el 3 de maig del 2008 i que es diu tècnicament la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat. El seu objectiu fonamental és promoure la igualtat de totes les persones. Aquesta igualtat estava reconeguda en altres preceptes. No és un precepte nou, la igualtat. Està recollida, per exemple, en la Constitució.
però no es garantien els drets totals de les persones amb discapacitat. I aquí, en aquesta convenció, el que es fa és recollir tots els drets de les persones amb discapacitat, partint d'un concepte fonamental, que està recollit a l'article 1 de la Convenció, que diu que s'entén que és una persona amb discapacitat tota aquella persona que interactua amb unes barreres. És a dir, la discapacitat ja no és una qüestió subjectiva de la persona, passa a ser una barrera amb la qual interactues. L'exemple molt clar és un ascensor. Si tu arribes a un lloc on hi ha un ascensor, allà no hi ha cap tipus de barrera i, per tant, no hi ha cap tipus de discapacitat per accedir a les plantes superiors. Doncs això ens ho trobem amb altres aspectes, que hi ha una sèrie de barreres que dificulten la comunicació, el transport, el treball, l'habitatge, etc etc. D'acord? De manera que l'accessibilitat es converteix en un dret subjectiu, que està reconegut en l'article 9 com a dret i també com a principi en l'article 3. I aquesta accessibilitat també es trasllada a l'article 13, que és l'accés a la justícia. Per tant, aquests dos articles, el 9 i el 13, ens garanteixen la possibilitat de que tothom tingui accés a aquests drets. Aquests drets estan recollits entre l'article 5 i l'article 33 i són tots els drets, tant els drets que es recollien en un conveni que es diu de drets civils i polítics, per exemple, el dret a la vida o el dret al vot, i en un altre que es diu el Tractat de Drets Econòmics, Socials i Culturals, DESC, que són el dret, per exemple, al treball, el dret a la salut, el dret a l'educació o el dret a l'habitatge. Doncs tots aquests drets han estat compilats a la Convenció, que n'ha afegit dos més, que són l'article 9, el que ja hem fet referència, que és l'accessibilitat, que estaria en aquest icono que hem posat a l'est de la brúixola, perquè és per on comença tots els drets, comencen perquè siguin accessibles, i acabarien en l'article 19, que és aquest altre nou dret que s'incorpora, que és el que hem posat a l'oest, que és el dret a la vida independent i en la comunitat. I és per això que he posat aquesta persona amb una armilla groga, que és un assistent. És un assistent per les tasques habituals de la vida diària, per la vida independent, a l'article 19. Això implica que no podem segregar a les persones. Han de viure en entorns comunitaris i poder decidir quines són les coses importants de la seva vida. Si l'article 9 i l'article 19 estan en la brúixola en l'est i en l'oest, avui parlarem del sud, que són els suports. És aquest mecanisme que ens donem per poder fer efectives les voluntats, desitjos i preferències de la persona. D'acord? Aquest és l'article 12, que es titula Igualtat davant la llei. I quin hem posat en el nord? Doncs al nord hem seleccionat l'article 8, que és un article que implica la conscienciació. És el dret a la conscienciació social dels drets de les persones amb discapacitat. Per això hi ha el dia, per exemple, de la discapacitat, el 3 de desembre. El dia que tots els drets de les persones amb discapacitat estiguin garantits, segurament ja no caldrà dies d'homenatge. Però acceptem la realitat. Aquest dia falta molt temps perquè pugui aconseguir-se. I per tant hem de posar en primera fila sempre la conscienciació. La societat s'ha de conscienciar de que les persones amb discapacitat tenim els mateixos drets que les altres persones. I per tant, és l'objectiu a assolir. El dia que tothom entengui això, tot serà molt més fàcil. Si anem a l'article 12 en concret, aquest article es titula com el dret de la igualtat davant la llei. I això per què és? Doncs perquè la capacitat de la persona, el que s'anomena la capacitat jurídica, és inalterable. No la poden suprimir, no la poden modificar. No es pot fer cap tipus d'operació jurídica sobre la capacitat. És perquè, us imagineu, és com l'aigua.
no pots treure l'essència de l'aigua. L'aigua té els elements que té. En el moment que en treguis un, la transformes en una altra cosa. Doncs les persones és exactament el mateix. La nostra capacitat descansa sobre la dignitat de l'ésser humà, que es manifesta en el dret que comença la vida. En el moment de la vida de la persona neix la seva dignitat i, per tant, la seva capacitat ja no la podem suprimir. I totes les persones que havien patit el que es coneixia com una incapacitació han de recuperar la capacitat, perquè la capacitat no la podem suprimir. I per això cal donar-li un altre tipus de suports a la capacitat, perquè no la podem ni substituir ni modificar. I és aquí on estem ara mateix, en veure quins són els suports que necessiten les persones amb discapacitat intel·lectual o psicosocial o del desenvolupament per poder fer efectius els seus drets, les seves voluntats i les seves preferències. Aquest és el gran repte al qual hem d'atacar. La llei 8/2021, com veurem, va modificar el sistema, d'això fa 3 anys, i a partir d'aquí moltes persones ja heu escoltat, ja heu sentit que ja no hi ha persones incapacitades que ja no es podran tornar a fer mai més. Per garantir que aquest nou sistema de suports no provocarà uns perjudicis per a les persones amb discapacitat, hi ha unes salvaguardes. Aquestes salvaguardes són fonamentalment dues, que són evitar els conflictes d'interessos, és a dir, quan una persona té un interès sobre una cosa, no pot estar donada amb suports per una altra persona que tingui un mateix interès, per exemple, en una herència. O bé, influències indegudes, perquè no podem acceptar que aquestes persones que estan exposades a una situació de vulnerabilitat puguin ser manipulades o puguin ser convençudes de coses que elles no volen per poder aconseguir un benefici personal. El que sí que està clar és que, tot i que hi ha aquestes dues salvaguardes, el model de suports estableix una prohibició general de substitució de la voluntat de la persona i en alguns casos excepcionals es preveu la facultat de representació. Però la representació no vol dir substitució, vol dir representar-lo respectant sempre la seva biografia i la seva trajectòria vital fins al moment. Per aconseguir això, què cal? Cal superar totes les barreres. A on? A l'accés a la justícia, perquè, com sabem, els suports necessiten que siguin tutelats per una persona. Aquest nou model de suports que canvia el sistema antic de la incapacitació, de la substitució de la voluntat, descansa sobre 7 principis fonamentals, que són el principi de necessitat, sols s'aplicaran quan siguin necessaris, de proporcionalitat, fins a on siguin necessaris, de voluntat, respectant la voluntat de la persona, d'intervenció mínima, no posarem més suports dels que cal i els ajustarem a la mínima expressió, de temporalitat, voldrà dir que tots els suports han de ser per una duració temporal i, per aquest motiu, cal revisar-los. Cal veure si les circumstàncies de la persona han anat canviant per veure si s'han de reajustar, readaptar. I per això, l'últim principi és el de la tutela d'autoritat. Totes les persones han d'estar garantides perquè una autoritat pugui vetllar perquè aquests suports siguin efectius. I aquesta tutela d'autoritat que tradicionalment havien estat l'autoritat judicial, ara s'obre el ventall a que sigui també l'autoritat notarial, com ara veurem. Abans d'entrar en l'article 12, i una vegada hem situat què és la Convenció i què implica la Convenció, us he preparat aquesta làmina que l'he anomenat la piràmide del dret de la discapacitat. Des del món jurídic, quan els estudiants de dret anem a la universitat, ens expliquen el que es diu la piràmide de Kelsen. Kelsen era un jurista del segle XX que va dir que en la cúspide d'un sistema jurídic, en la cúspide de dalt, hi ha les constitucions dels països. Clar, quan Kelsen va decidir això,
establir aquesta teoria que es diu la teoria pura del dret, no? Que és una piràmide, en aquell moment encara no teníem la Declaració Universal dels Drets de l'Home. Què vol dir? Que no hem actualitzat quin rol, quin paper juguen en el sistema els drets humans, en el sistema jurídic. I per tant us he preparat aquesta làmina on en la cúspide de la piràmide hi hauria un triangle superior, que és els drets humans. En el cas que ens aborda és la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, però també és el Tractat de Protecció dels Drets dels Treballadors Migrants o el dels nens o el de les dones. D'acord? És a dir, els drets humans estan en aquesta bossa superior que condiciona el sistema constitucional. En un plano superior està la Constitució i per tant, inferior està la Constitució i per tant és aquí on posem aquests dos pilars a la part inferior. D'una banda, l'article 49, que s'ha reformat aquest any per adaptar-lo a la Convenció, és l'última reforma constitucional que s'ha produït, però, tot i que és la tercera, és la primera que s'ha decidit de forma voluntària per a la ciutadania, perquè les altres dues primeres venien imposades per obligacions europees. Aquesta primera reforma de la Constitució per acordar els drets de les persones amb discapacitat en el marc constitucional adaptat a la Convenció és la primera que es produeix per un sistema d'acords interns, sense esperar a que ens ho imposin des de fora. No? Aquest article, el 49, està en el que s'anomenen els principis rectors. Aquest dret no té garantia constitucional d'empara i es vincularia amb altres tres drets també molt importants que són l'article 39, que és el dret a la família, l'article 47, que és el dret a l'habitatge, i a l'article 50, que són els drets de les persones grans. Aquests quatre articles que fan un quadrat són els articles fonamentals per qualsevol família, per qualsevol persona que necessita tenir uns drets garantits per poder tenir una vida plena. Si aquest l'hem posat en una part del triangle, en l'altra part del triangle hem posat l'article 24 de la Constitució. Aquest article sí que és molt més important Aquest dret ha estat desenvolupat recentment amb la Llei Orgànica 5/2024 de novembre. Ha estat desenvolupat en la Llei 5/2024 del mes de novembre de la garantia del dret a la defensa. Molt, molt, molt important, com després veurem. La Convenció va estar incorporada en una llei, que és el Real Decret Llei 1/2013, que va estar reformat l'any 2022 amb la llei 6/2022 per incorporar els sistemes d'accessibilitat cognitiva, el que es diuen els SACs, els sistemes alternatius i augmentatius de la comunicació, que fonamentalment són dos, que són els pictogrames i la lectura fàcil. És per això que he optat per aquesta forma, per intentar posar quadrats amb colors per distingir els nivells d'importància. I, posteriorment, a l'any 2021, la llei 8/2021, que és una llei que s'anomena Òmnibus perquè modifica diferents normes, com a veurem, doncs aquesta llei, aquí a Catalunya, és la que està incorporada en el llibre segon del Codi Civil de Catalunya, que és la que està en projecte de modificació, com ara veurem. D'aquesta manera, amb aquesta piràmide, el que fem és entendre el sistema dels drets de les persones amb discapacitat des de l'òptica constitucional. I el millor exemple per això és una sentència del Tribunal Constitucional, que és l'única sentència de l'any 2021, que és la 161, que garanteix el dret a l'habitatge amb empara constitucional perquè la persona que havia estat vulnerat en el seu dret d'habitatge, en aquest cas per un lloguer que no se li havien respectat els procediments, era una persona amb discapacitat. I, per tant, la discapacitat, novament, torna a obrir un altre front, que és la garantia de drets que no estan garantits amb recurs d'empara, com són els de la part esquerra de la vostra làmina,
Aquests drets que no estan garantits en empara, en el moment que el dret de la discapacitat s'incorpora, passen a tenir dret d'empara si s'interpreten de forma adequada. I per això assenyalo aquesta sentència de l'any 2021 com un element clau fonamental per al futur, per la conquesta de les garanties dels drets de les persones amb discapacitat. Una vegada hem situat aquesta estructura, anem al marc legal dels suports de l'article 12, que tenim una llei estatal, la 8/21, que va modificar totes aquestes lleis, tant les civils com les processals, i una llei catalana, el decret llei 19/2021, que va adaptar puntualment el Codi Civil per establir la figura de l'assistent com a la figura prioritària. Cal recordar que a Catalunya tenim un dret civil propi i el dret civil estatal no s'aplica de forma directa. I és per això que és tan important la reforma del llibre segon. La llei del dret a la defensa incorpora dos elements molt importants des del punt de vista de la discapacitat. El primer és el dret a que es garanteixin totes les adaptacions que siguin necessàries per garantir l'accessibilitat cognitiva, és a dir, el dret a entendre de les persones amb discapacitat i de les seves famílies, per entendre de què ens estan informant en aquell moment i què aconseguirem. Això ho diu a l'article 4, en el número 1. I l'article 6 ens diu, que és fonamental, que és molt important, que totes les persones tenen dret a ser informades de forma clara, comprensible i accessible universalment. Això no sols és un benefici per a les persones amb discapacitat. Això és un benefici que el dret de la discapacitat aporta a tota la societat, perquè tots sabem que les qüestions legals són incomprensibles per un gruix de la població. I això és molt injust, perquè el dret s'ha de poder explicar de forma clara i perquè tothom entengui quines són les realitats i quines són les possibilitats que una persona té davant d'una situació concreta. D'acord? Per tant, tornem a veure el dret a la discapacitat obrint un front de benefici de tota la societat en el seu conjunt. I van aprofitar aquesta llei del dret a la defensa per prorrogar durant 3 anys més el període transitori per la revisió de mesures que ara direm. D'acord? Quines són les novetats d'aquest projecte de llei? Si després passen les làmines, veureu que aquí en lletra blava hi ha un número d'expedient, hi ha un enllaç que si punxeu a sobre podeu tenir accés directament a l'expedient de tramitació parlamentària del Parlament de Catalunya que va iniciar-se al mes de novembre. D'acord? Us he fet un petit resum, però aquí teniu i tindreu tot l'expedient adaptat sempre, i per això us he volgut posar aquesta ressenya que està en lletra blava en la part superior dreta de la làmina, d'acord? Aquí el primer que es fa és mantenir la tutela, però sol pels menors, de manera que les persones majors d'edat que estaven subjectes a tutela hauran de revisar-la, perquè la tutela per majors d'edat ja no existeix. Aleshores, en el capítol segon ens estableix quines són les mesures de suport a la capacitat que tindrem a Catalunya. Hi ha uns principis generals que són els mateixos que té la Convenció i que hem vist abans. Hi ha uns suports, per una banda, no formalitzats, d'acord? Que són les relacions d'amistat, les familiars, el que abans s'anomenava guarda de fet, que desapareix perquè passa a dir-se suports no formalitzats. I després, en l'altra banda, tenim els suports formalitzats, que són, per una banda, el poder preventiu notarial, que és quan la persona no té cap tipus de situació de dificultat i preveu quins són els suports que voldrà en el cas que un dia els necessiti. Hem d'entendre que aquesta llei, el legislador la emmarca dintre d'un procés d'envelliment. El 60% de les persones que necessiten suports són persones grans, que han tingut una discapacitat sobrevinguda en matèria cognitiva. L'altre 20% són persones amb malaltia mental i el 20% hi ha diverses situacions de discapacitat de naixement. És a dir, el que moltes famílies ens preocupa molt, en realitat, en les estadístiques, som una part minoritària.
Per tant, com el 60% de la població és persones grans i estem encarant una època d'envelliment, de manera que es multiplicarà pràcticament per 2 el percentatge que representaran les persones grans en el conjunt de la societat, s'ha creat aquesta figura per potenciar el poder preventiu, per quan t'arribi el moment que ho necessitis. I això també és per les persones que donem suport. És a dir, aquesta xerrada de suports no és sol per nosaltres pensar en els suports de les famílies a les que hem de donar suport, sinó també per garantir els nostres suports en cas que sigui necessari. Una vegada el suport al poder preventiu, que és un suport notarial, tenim una assistència, que a la seva vegada l'assistència també pot ser notarial o judicial. Si és notarial, el notari ens farà un document que és un acte prèvia, on ens explicarà, ens farà una entrevista i on ens explicarà quines són les mesures que ens proposen. Si és judicial, haurà lligat un pla d'assistència, com si fos un pla de parentalitat en una situació de crisi matrimonial, on es regulen tots els elements que són necessaris per donar suport a aquella persona. On viure, on treballa, com es desplaça, qui li dona suport a la llar, qui li dona suport durant les vacances, etc etc. Això serà un document molt important perquè el jutge pugui valorar, l'autoritat judicial pugui valorar si aquest pla d'assistència s'ajusta o no s'ajusta a les necessitats de la persona i poder establir les salvaguardes que consideri necessàries, ja sigui la rendició dels comptes, la remoció o prestar un inventari o autoritzacions judicials en cas que sigui necessari. És a dir, hi ha una sèrie de salvaguardes per garantir que la voluntat d'aquella persona està respectada i que no s'ha de perjudicar. I això s'ha de tenir en compte també quin tipus de suport tens per poder fer aquest pla d'assistència. El capítol 3 estableix unes mesures transitòries de protecció i suport, que és bàsicament la defensa judicial, que es desencadena quan els suports que estan aplicant-se deixen de ser efectius per la mort de la persona o per la seva impossibilitat de prestar-los, i un capítol quart que el reserva al patrimoni protegit, que estava regulat en l'antic Codi Civil i també a la legislació espanyola des de l'any 2003, que és un mecanisme de protecció patrimonial per a les persones amb discapacitat. Els principis generals que trasllada la proposta de projecte són els mateixos que ja estaven previstos en la Convenció, fent molt especial rellevància en la figura de l'accessibilitat i els ajustos raonables en els facilitadors processals. Aquí jo crec que és el punt més important on jo us vull remarcar, que és la possibilitat que teniu i que tenen les persones amb discapacitat per, en el moment de que es fa la tramitació del procés de suports, demanar l'assistència d'un facilitador, que és una persona que, de forma clara i senzilla, explicarà quins són els elements fonamentals d'aquell model de suport que ara se li està oferint a aquella persona. I molt important, també, el tema del caràcter gratuït. A no ser que es pugui pactar un sistema retributiu que el patrimoni de la persona ho pugui suportar, perquè és un patrimoni important, el caràcter és gratuït. Dintre dels suports no formalitzats són aquelles pràctiques socials per acompanyar, per aconsellar la família, els amics, els germans, els veïns. El legislador aposta molt per aquesta institució no formalitzada i, pel cas que aquella persona necessiti fer una operació jurídica de gran importància, es demani en aquell cas autorització judicial si és que cal. Això ho poden fer tant les persones físiques com les persones jurídiques, és a dir, les entitats poden acompanyar de forma no formalitzada a les persones i s'extingeix per la voluntat de la persona o per acabar la tasca que s'havia encomanat o bé perquè s'hagin posat unes mesures de suport que facin incompatible el suport no formalitzat, evidentment també per la funció de la persona o per la decisió de la persona que dona suport. Des del punt de vista tècnic, fins és absolutament correcte, però fins que socialment no s'acceptin aquests suports formalitzats, potser fora bo fer uns suports formalitzats
per garantir davant d'un tercer, davant d'una entitat financera, davant d'un organisme públic, que tens un consentiment, que tens una capacitat d'ajudar amb aquella persona. El poder preventiu, ja ho hem explicat abans, és una escritura pública per planificar la voluntat i les preferències. S'assembla al testament, que al final faré unes observacions sobre el testament, però aquí és una qüestió que entrarà en vigor, aquest poder preventiu entrarà en vigor no per la defunció, evidentment, sinó per un certificat mèdic que acrediti que aquella persona ja no pot prestar aquell consentiment i, per tant, ha d'entrar en joc aquest poder preventiu. És especialment important en aquelles malalties cròniques, en el moment que es detecten, perquè la persona pugui planificar no sol la seva atenció mèdica i la seva atenció de les cures personals, sinó perquè també pugui planificar la seva capacitat, diguem-ne, d'obrar, la seva capacitat jurídica del poder preventiu, que provocarà una nota al registre civil i, per tant, allà en el registre civil de la persona se sabrà que té aquest poder i, per tant, es podrà fer efectiu en aquell moment. L'assistència és el que abans es coneixia com tutela-curatela. Ara n'hi haurà 3 tipus d'assistència en funció del seu nivell d'intensitat. Per entendre'ns, és petita, mitjana, gran. La petita és la de col·laboració, t'ajudo, t'acompanyo, t'explico. La mitjana és la de codecisió. Aquesta decisió la prendrem conjuntament, especialment per pares que es fan càrrec de fills que tenen una bona capacitat comunicativa i de comprensió per poder consensuar les decisions. I hi ha una tercera, que és un nivell més alt, que és la representativa, que pot ser absoluta o relativa per a algunes àrees i que la llei preveu que sigui per casos excepcionals. La idea principal és la de codecisió i la de col·laboració. La representació serà per casos on no hi ha una altra possibilitat de fer-ho. I també es pot fixar una remuneració en cas que el patrimoni ho permeti. I s'extingeix, i aquest és un element important i delicat, per la voluntat de la persona concernida. Això podria arribar a generar un perjudici. Per tant, és un tema delicat que, si això es produeix, recordem que tenim unes mesures transitòries com són la defensa judicial, que després veurem. Si és per acord notarial, es fa un acte prèvia, similar a les operacions hipotecàries que es fan ara, on el notari confirma amb un petit examen, amb un test, que la persona ha entès les instruccions, ha entès aquella informació que estava rebent. I en la de codecisió, en el model mitjà, en el de codecisió s'han d'establir molt bé quins són els àmbits de conjunta. Seria, per entendre'ns, com un poder mancomunat, on van 2 persones que han de posar-se d'acord per representar a una altra. Doncs aquesta codecisió seria com la mancomunitat que es trasllada al model d'assistència. La representativa és excepcional i preveu la possibilitat de fer una autolimitació. Per exemple, jo m'autolimito a que no vull vendre el meu habitatge. El meu habitatge, per garantir la meva vida independent, per garantir que puc viure a casa meva, m'autolimito de la seva venda. I sol en cas de que sigui estrictament necessari que es demani autorització judicial. Aquesta és una modificació que el Codi Civil de Catalunya preveu i que pot ser molt interessant en alguns casos. I aquesta assistència per acord notarial també té una inscripció al registre civil i a un registre especial de la Generalitat de Catalunya. I l'assistència judicial, aquí també fem una innovació a Catalunya, que és que a partir de la seva entrada en vigor, quan sigui, els majors de 17 anys podran demanar l'assistència. De manera que ara mateix això es pot demanar amb 18 anys, amb majoria d'edat, de manera que hi ha un lapse de temps on aquella persona no té uns suports. Doncs per evitar això, en el cas que sabem que és necessari demanar-ho, es podrà demanar amb 17 anys, la pot sol·licitar la persona, la família o el Ministeri Fiscal i ha d'anar acompanyat d'aquest pla d'assistència a la que hem vist abans. I es pot fer una designació d'una persona o es poden distribuir les àrees de suport. Per exemple, es pot dir que les parts més relatives a la cura de la persona ho farà una persona o una entitat i
les parts econòmiques les farà també una altra. De manera que hi ha persones que poden ajudar-te molt en la teva vida diària, però no són capaços de poder gestionar el teu patrimoni, de manera que es poden discriminar aquestes tasques, no? I tant el seu nomenament com la seva acceptació també es comunica al registre civil, que és on ara mateix la publicitat de les mesures de suport s'ha acotat, perquè tothom pugui tenir accés a les mateixes, però hi hagi un control del dret a la intimitat de la persona. I s'estableixen unes salvaguardes, com ja hem vist, per garantir que el dret a la voluntat de la persona està protegit. És molt important entendre que al final s'estableix una rendició de comptes. Fins ara, els pares que tenien la potestat parental prorrogada no estaven subjectes a revisió de comptes finals. Doncs és un moment important, oportú, per poder començar a fer una petita fulla de càlcul, molt simple, amb quines són els ingressos de les persones, quines són les despeses, per intentar poder justificar quina és la seva, diguem-ne, gestió que s'ha fet del patrimoni, més enllà de que es puguin posar òrgans de supervisions, cauteles, fiances, inventaris, etc. Però sí que una petita fulla de càlcul seria la recomanació que us faria per a les persones que fins ara no ho faríeu. Hi ha un tema important que és per intentar garantir el dret a la contractació. Els contractes que s'han fet amb el suport formalitzat no es poden anul·lar. Això ens trobàvem que algunes vegades persones grans havien de contractar en situació de desigualtat perquè aquell contracte podia ser impugnat per mancar de capacitat. Pels fills, per exemple. I això dificultava, els posava en situació d'inferioritat, per exemple, a l'hora d'establir el preu de la renda. No? Doncs ara, amb això, el que es pretén és garantir que la persona que té uns suports formalitzats, si fa un contracte, aquest contracte no es podrà anul·lar, de manera que si és que s'han de demanar responsabilitats perquè aquell contracte era perjudicial per als interessos de la persona, se li podran reclamar el suport, però en cap cas anul·lar el contracte. I hi ha unes mesures transitòries. Això ens hem d'imaginar una bandera groga, un flotador. Quan tot ha fallat, quan la persona que ens donava suport no ho pot donar, quan hi ha hagut una defunció inesperada, quan no s'ha presentat un document, diguem-ne, preventiu de cara al futur, doncs cal acudir al jutge, a l'autoritat judicial, per demanar una defensa. Hi ha una llista, normalment són advocats, que mentre es nomena a un nou suport, defensen els interessos d'aquella persona, perquè en una situació de transició no hi hagi un perjudici i aquesta resolució haurà de precisar les actuacions concretes. També es pot plantejar quan la família demana suports per a una persona que no els accepta, que no vol rebre els suports perquè considera que els necessita. Entre que es ventila si els necessita o no els necessita, es pot demanar un defensor judicial per les coses, per exemple, patrimonials. No? En definitiva, què és un flotador? Que és una mesura d'emergència per quan hi ha una situació de dificultat, doncs de manera cautelar es pugui demanar una defensa judicial de la persona. I ara ens apropem ja al final de la presentació. Vull acotar-me aquesta estona perquè pugueu després fer preguntes adients. I ens anem a una qüestió que ja no és tant de suports personals, que hem vist, no? Que faig resum, que poden ser formalitzats o no formalitzats, i dintre els formalitzats hi ha el poder preventiu o l'assistència, que a la seva vegada l'assistència pot ser notarial o judicial. Aquest és el model actual. Desapareix la tutela per majors d'edat, desapareix la potestat parental per fills majors d'edat i passa tot a centrar-se en la figura de l'assistència. D'acord? Doncs bé, a més d'aquestes figures de suport personal, per garantir la voluntat, desitjos i preferències de la persona, també n'hi ha unes de suport patrimonial. En aquest cas, el patrimoni protegit és una eina que es va aprovar el 2003 a Espanya, que el 2012 va incorporar-se al Codi Civil de Catalunya, que està prevista per persones amb discapacitat intel·lectual superior al 33% o física i sensorial superior al 65% i que implica afectar uns béns a
les necessitats d'una persona beneficiària. Ens hem d'imaginar una bossa on a dintre d'aquesta bossa hi podem posar tant sigui béns immobles com béns dineraris per garantir que aquella persona pot sempre estar ben atès en les seves necessitats econòmiques. S'ha de constituir en una escritura pública, és a dir, heu d'anar al notari i dir-li que voleu fer un patrimoni protegit i allà es designen els béns que s'aporten al patrimoni protegit o si encara no s'aporten i l'únic que es fa és crear el patrimoni protegit, sí que s'ha de dir quina és la persona que està encarregada de la seva administració, el que s'anomena l'administrador del patrimoni protegit. Imagineu-vos una comunitat de propietaris on la gent va pagant unes quotes que van a un compte i hi ha un administrador de la comunitat que va pagant les despeses de la comunitat i demanar els ingressos quan fa falta. Doncs la forma jurídica que té el patrimoni protegit s'assembla molt a una comunitat de propietaris, perquè tot i que no té personalitat jurídica, el funcionament és el mateix. Reps un NIF d'Hisenda, amb aquest NIF pots obrir un compte i des d'aquell compte pots fer ingressos i sortides. Que es digui protegit no vol dir que estigui blindat, no vol dir que sigui estanc. És un patrimoni que està destinat a satisfer les necessitats de la persona i, per tant, és dinàmic. Què implica això? Doncs que les aportacions que es fan per les persones, que fan les aportacions, els aportants, poden gaudir, si és que el seu sistema tributari li permet, perquè té uns ingressos mitjos alts, poden gaudir fins a una desgravació de 10.000 euros anuals en la base. Vol dir que tributaries menys diners perquè has fet unes aportacions a un patrimoni protegit. Una forma habitual és, si tens unes despeses mensuals, cosa de 800 euros, doncs es fa una aportació mensual de 800 euros, que anualment són 10.000 euros. Amb aquests 800 euros que abans pagaves de la teva butxaca, ara fent la mateixa operació a través del compte del patrimoni protegit, tens una desgravació fiscal d'aquests diners sobre l'IRPF de la persona aportant. És una ajuda fiscal perquè aquestes despeses de les persones amb discapacitat es puguin satisfer a través d'aquest patrimoni protegit. Aquest patrimoni s'extingeix per la mort, per la pèrdua de discapacitat, per la renúncia de les persones beneficiàries o perquè hagi passat el termini en el que s'ha fixat. Aquest patrimoni protegit, si els béns que s'aporten són béns immobles, un habitatge, per exemple, la persona aportant ja designa en aquell moment quines seran les persones destinatàries quan s'extingeixi la vida, per la mort de la persona beneficiària. D'acord? Què vol dir? Que cap dels altres germans, per exemple, en el cas de que el beneficiari del patrimoni protegit sigui un fill, es veurà afectat perquè quan mori el seu germà, el seu habitatge anirà als altres germans. I amb aquest procés el que es fa és estalviar, evitar haver de fer l'herència amb les despeses que implica i la repercussió fiscal que implica, fer l'acceptació d'herència del germà que es volia protegir. És a dir, no per vestir a un sant desvestim els altres. I el que fem és un pont, és una figura transitòria per protegir el patrimoni per a aquella persona mentre es visqui i després establir quins són els destinataris d'aquells béns. Es pot inscriure al registre de la propietat de manera que tothom sap que aquell habitatge o aquell immoble està, diguem-ne, destinat a satisfer unes necessitats d'una persona concreta i allà també s'estableix quines són les causes d'extinció i el destí del romanent del patrimoni una vegada ha transcorregut. El meu consell és que aneu a parlar amb el vostre notari o notària, li expliqueu la situació i que us ajudi a definir aquestes regles de joc del patrimoni protegit en funció del vostre cas concret. Això és com una sabateria. Cadascú ha d'escollir la sabata que millor li amotlla a la seva situació actual. Per què ho vol, amb quines persones compta i quina és la destinació final dels béns, en funció de si tens més descendència o no tens descendència. D'acord? Assessoreu-vos del vostre notari.
Sí que van deixar clar, en una llei de l'any 2023, que tots els patrimonis protegits, ja sigui els estatals com els de qualsevol comunitat autònoma que hagi regulat el seu patrimoni protegit de forma específica, tenen les mateixes bonificacions fiscals. No podem establir dos tipus de patrimonis protegits perquè la finalitat és la mateixa, que és la protegir, garantir la qualitat de vida, l'autonomia financera, que les despeses estiguin cobertes de les persones amb discapacitat. I ja per acabar, ja ens anem a la part final, que és el testament. No? El testament el que preveu és ordenar el final de la vida d'una persona. Què passa quan una persona traspassa? I per això he reservat pràcticament l'última làmina. Cal recordar que el testament no entra en vigor fins que arriba el moment de la funció, de manera que es pot canviar tantes vegades com es vulgui. Això és molt important. I, a més, és de forma lliure. No necessites a ningú per canviar el teu testament. Hi ha altres tipus de contractes successoris, no? Com els pactes successoris, que aquí sí que necessites un consentiment de les dues parts. És com una donació, però no per ara, sinó pel futur. Però el testament no. El testament és una declaració personalíssima. Com és personalíssima, hi ha un problema, que no es pot fer testament pels béns dels vostres fills. Podeu en testament establir coses de futur que voleu pels vostres fills, però no podeu fer testament pel vostre fill. De manera que si és que el fill té un patrimoni o li voleu deixar un patrimoni al vostre fill, per evitar això, podeu establir el que es diu una substitució exemplar, ho suposo en majúscules. Aquesta substitució exemplar que el Codi Civil estatal ha derogat, el Codi Civil de Catalunya la manté. És a dir, que a més de tocar el llibre 2, el de persona i família, també caldrà tocar el llibre de successions perquè aquest text encara està desfasat i l'haurem d'interpretar a la llum de la nova modificació. Aquesta és una tasca que caldrà insistir al legislador perquè no s'oblidi de modificar la substitució exemplar, perquè ara mateix està regulada per persones que ja tenen uns suports formalitzats, que encara en el text diu capacitat modificada que ja no podrà ser modificada perquè l'hem de recuperar i per tant hem d'entendre que s'està referint a suports formalitzats. Vol dir que no podríem fer una substitució exemplar per als suports no formalitzats. Però si el legislador aposta per tenir suports no formalitzats, com hem vist, per situacions familiars típiques de persones que simplement necessiten uns suports, doncs caldrà veure com la substitució exemplar és capaç d'adaptar-se a aquesta nova situació, d'acord? Però amb aquesta substitució exemplar es preveu qui són els substituts per quan traspassi aquella persona. És a dir, és similar a un patrimoni protegit com hem vist abans. És una institució de pont perquè la persona que té aquest patrimoni no hagi de fer testament perquè no podrà i no obligui als altres a fer una declaració intestada amb tot el que implica i la càrrega fiscal que importa heredar de germà a germà, perquè de pares a fills hi ha unes bonificacions que de germans no arriben. I també es poden establir en el testament, a més dels suports per les persones o les substitucions exemplars o altres que es vulguin, també es poden establir obligacions als hereus de cura d'altres persones. És a dir, són condicions que li posen als hereus com a persones que, diguem-ne, es subroguen, es posen en la teva situació, tu li transmets totes les obligacions que tu creus que hauries de voler fer i que li traspassen a la persona que accepta el patrimoni. És a dir, no se l'accepta uns béns, sinó que també accepta unes obligacions que són les que ha imposat el testador i que insisteixo que es pot canviar el testament tantes vegades com es vulgui mentre estigui viu. I igual que us recomano per al patrimoni protegit, us recomano que parleu amb el vostre notari i notària perquè us ajudi a definir el testament que més s'ajusta a la vostra situació. A partir d'aquí, jo crec que podem fer Sí, ja havia acabat la presentació. Jo crec que podem deixar un espai de preguntes. Si voleu ampliar alguna de les matèries, estaré encantat de fer-ho. He intentat acotar-me per gaudir de la vostra presència.
Es pot triar entre incapacitar una persona major d'edat o a la persona judicialment o notarialment. Realment, el primer que hem d'entendre, Tomàs, és que ja no hi ha persones incapacitades, són persones que necessiten suports. Aquest és el primer element que cal distingir. Ja no farem servir la paraula incapacitació. D'acord? Aleshores, una vegada tenim la situació que aquella persona fins ara no havia tingut cap mesura de suport, efectivament podem optar entre judicialment o notarialment. Però en alguns casos el notari suggerirà fer-ho de forma judicial, perquè aquella persona no pot prestar el consentiment. És a dir, el notari, per poder fer els suports, ha de poder valorar que la persona té una capacitat mínima per establir els seus suports, perquè no té ministeri fiscal, no té un forense i, per tant, si la persona és capaç de tenir una conversa, de poder expressar els seus desitjos, voluntats i preferència, encara que sigui amb molts de suports, ho podrà fer un notari, però si no és aquest el cas, haurà d'anar al jutjat. L'Anna París ens diu que si en el cas que hi hagi una tutela recuperada, entenc que vol dir una potestat parental rehabilitada, entenc que és aquesta la situació, si s'ha de fer un acte notarial i designar tutors. Si té una rehabilitació de la potestat parental, d'acord? Si té una rehabilitació de la potestat parental, haurà d'anar al jutjat per revisar aquests suports. Perquè com ja tenia uns suports previs, el notari no podrà actuar. El notari podrà actuar en la mesura que no s'hagin fet abans unes mesures de suport. Aquest període de revisió de mesures que està d'ofici en 3 anys, amb la llei que us he dit del dret a la defensa, es prorroga 3 anys més. De manera que si d'ofici en aquests 3 anys més, si és que no es torna a prorrogar, si en aquests 3 anys més no us han cridat, podeu fer-ho vosaltres en qualsevol moment per recuperar la capacitat i establir una assistència. A no ser que la seva capacitat sigui molt, molt notable i pugueu optar per uns suports no formalitzats. Però en principi el normal és canviar la potestat parental rehabilitada prorrogada per una assistència. Aquesta és la situació normal. Vale. M'escolteu ara? Sí? Perfecte. Disculpeu els problemes tècnics. Jo volia puntualitzar i agrair a l'Andrés perquè realment la seva intervenció ha estat molt enriquidora i totalment adaptada al context actual. És un moment clau en el qual aquest procés d'adaptació al Codi Civil català permet que ens actualitzem, que estem al tanto de les actualitzacions jurídiques que això implica. Aquesta reforma representa un pas endavant significatiu en el reconeixement i l'exercici dels drets de les persones amb discapacitat i també ens recorda el nostre compromís que tenim compartit tant les famílies, els professionals i les institucions per garantir que els suports necessaris es proporcionen de manera individualitzada, personalitzada i amb el respecte a les llibertats individuals. També us volem agrair a les persones assistents, tant aquelles que heu seguit de manera presencial com telemàtica, ja que el vostre interès i participació són claus per donar sentit a espais com aquest. Gràcies un cop més, Andrés, per la claredat i la sensibilitat en què has abordat aquest tema tan important. Estem segurs que aquesta informació que ens has compartit avui serà de gran utilitat per a les persones assistents. Podeu continuar escrivint al xat durant tot el torn de preguntes. Intentarem respondre a tantes com sigui possible. I una de les preguntes que heu fet, que si es gravarà i es compartirà la sessió, doncs sí, properament rebreu la gravació. El correu electrònic que heu facilitat en el moment de la inscripció juntament amb la presentació utilitzada avui i també us enviarem una enquesta de satisfacció. També podeu trobar el contingut als nostres canals oficials de comunicació per a futures consultes.
I ara donem pas ja al torn de preguntes. L'Andrés ha pogut donar resposta a aquesta primera pregunta. La següent pregunta planteja si... Diu, nosaltres tenim la tutela recuperada. Entenc que hem de fer un altre acte notarial i designar tutors. Com s'ha de fer? Sí, aquesta Sílvia li he respost mentre estava resolent això i crec que és de l'Anna, Anna Fuster, potser, i ja m'ha dit que ok. Si vols, podem continuar. Crec que anem per Georgina, potser. Sí, la Georgina pregunta, diu, i una persona amb discapacitat que tenia una tutela antiga amb molta necessitat de suport i al revisar-li amb noves mesures i han retirat les mesures i està pendent de tornar-lo a revisar. Estaria en un punt que no té tutor assistent actualment. Entenem que preval de moment el tutor de la tutela antiga. Sí, vull entendre que estem en unes mesures transitòries, estem canviant de model i que en la nova resolució establirà quins són els sistemes de suports. Mentre no hi hagi una sentència amb les noves mesures de suport, valen les que ja tenim. D'acord. La Montserrat ens pregunta cómo afecta el importe del matrimonio en las ayudas o en el sueldo que con 18 años le toque por incapacidad. Bueno, aquesta és una pregunta que és més aviat de temes d'assistència social, d'ajudes, de prestacions, que jo li recomano que parli amb el treballador social de l'entitat. Aquesta és està plantejat des del punt de vista del dret civil, dels suports. Jo li recomanaria que fes un estudi més acurat a nivell de treball social per veure quin és l'impacte que tindrà quan sigui major d'edat les noves ajudes que percebrà. D'acord. La Lourdes pregunta, diu, tema testament. Què passa si la persona amb discapacitat no té germans? Es pot traslladar l'herència de la persona amb discapacitat a una altra persona? Sí, no hi ha absolutament cap problema. Si aquesta persona no té germans, com en qualsevol testament, es pot designar hereu tant a la persona física com a la persona jurídica que es vulgui per fer el trànsit, diguem-ne, d'aquests béns. Si no s'estableix, diguem-ne, una substitució pel cas que el fill no hi sigui o no tens fills, doncs s'obre el que es diu la intestada, és a dir, quan no hi ha testament. I aleshores s'obre per branques. Va primer fills, després pares, germans, nebots, saps? Fins al quart grau. I si no hi ha ningú, si no hi ha família, al final l'últim cridat és la Generalitat de Catalunya, que hi ha un departament que es diu el Departament d'Herències, que depèn d'Economia i Hisenda, i que aquests béns, el fruit de la venda d'aquests béns han d'estar destinades al sector social. La Alicia pregunta, en caso de que la cabina de un ascensor es pequeña y no cabe en la silla, ¿se puede obligar a la comunidad a cambiarlo? Es un tema muy interesante. Si no cabe la silla, lo primer que hem de dir és que s'ha de demostrar que no cap la cadira. És a dir, tenim una sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, que és la que fixa els criteris, perdó, del Tribunal Superior de Justícia, que fixa els criteris de totes les audiències provincials, que és de l'any 2019, però de tant en tant van sortint resolucions que no consta suficientment acreditat que aquella caixa de l'ascensor ja existent no era apta per a aquella cadira. I per tant s'ha de documentar molt bé aquesta realitat, que la cadira no entra dintre de la caixa. I s'ha de fer un procés el que es diu preconstituir la prova molt important. S'ha d'estudiar molt bé aquest cas, documentar-ho molt bé, portar-hi tots aquests documents a la Junta i que la Junta, diguem-ne, ho revoqui.
que no vulgui fer aquest acord, no? Que no el prengui, perquè aleshores sí que pots anar al jutge contra l'acord de la comunitat de propietaris. Tant si en la finca viu una persona amb discapacitat com si viuen persones més grans de 70 anys, es pot acudir a l'autoritat judicial per demanar mesures d'accessibilitat. En aquest sentit, cal tenir molt present el nou Codi d'Accessibilitat que es va aprovar recentment. I aquí cal apretar molt, però sobretot, molt important, les proves. Gràcies. Una altra pregunta. Els que estan incapacitats judicialment amb anterioritat, s'ha de tornar a demanar la revisió, ens avisaran. Hem d'esperar? Doncs mira, la llei diu que us avisaran. Com en 3 anys no s'ha pogut revisar tothom, s'ha ampliat durant 3 anys més. També et dic que aquesta setmana he vist a Lleida que a una família que ha portat els comptes, que és un germà, li han demanat que faci la sol·licitud, és a dir, no ho fa d'ofici al jutge. Per tant, aquí us podeu trobar que depèn del territori, depèn del vostre partit judicial on es revisen les mesures, prenguin posicions diferents, no? Però que sapigueu que vosaltres les podeu demanar amb un escrit o que us rebreu un escrit on us oferiran la possibilitat de fer-ho, d'acord? Si és que no ho fan ells d'ofici, que moltes vegades també. El Juan Carlos pregunta, ¿seguiremos manteniendo los beneficios fiscales que hasta ahora tenemos los tutores legales? Sí, no ha de perjudicar el fet que la persona tingui una revisió de suports, deixi d'estar incapacitada, no ha d'implicar una pèrdua de drets econòmics, perquè això està en un altre article, està en l'article 28, que és el dret a la vida digna, i totes les ajudes que tenen les persones amb discapacitat és per a la seva qualitat de vida. Aquí el que estem dient és que no podem tenir un sistema d'incapacitació, d'acord? No podem barrejar una cosa amb l'altra. El Jordi diu, tinc entès que els patrimonis protegits, en no ser persones jurídiques, no tenen NIF, que es mouen amb DNI de la persona titular, però m'ha semblat sentir que sí, que tenien NIF. Podeu aclarir-ho? Gràcies. Fins on jo sé, es pot demanar un NIF i obrir un compte a nom del patrimoni protegit, però pot ser que en alguns casos funcionis amb DNI. Això és possible també. Igual que en alguns casos demanen si s'ha d'anar al notari per dir quines són les quantitats aportades i en altres es considera que no cal. Tot els temes fiscals jo també suggeriria fer una consulta, diguem-ne, a Hisenda, val? Però sí que pots tenir un NIF com una comunitat de propietaris. El Tomàs diu, jo tenia entès que les aportacions a un patrimoni protegit sempre s'havien de fer davant notari i modificar l'escriptura. Aquesta és una de les teories que es diuen, però si es fan ingressos a un compte, al meu parer, no cal una escritura notarial, al meu parer. Però és veritat que hi ha gent que va un cop a l'any al notari i dir, mira, he fet durant aquest any aquestes aportacions al patrimoni protegit. El que sí és imprescindible fer-ho si són immobles. La Marce diu, mi pregunta es, cuando una persona incapacitada de hace años ya la tendrá que valorar un juez otra vez, cuando esa persona no sabe ni contar, ni escribir, ni el valor monetario, ni conocimientos básicos, ¿esto cómo es valorable? En aquests casos que és una capacitat de comunicació i d'enteniment molt limitada, el que fan és fer una exploració, una primera entrevista i estan, diguem-ne, transformant les mesures antigues de tutela en assistència representativa. Aquesta és la situació més habitual. El Tomàs aclareix, entenc que aclareix alguna qüestió que diu, ho dic perquè si faig les aportacions mensuals de 800 euros, exemple que deies, cada vegada s'hauria de modificar el notari. No, si és que jo crec que no has d'anar al notari, però si anessis al notari, en tot cas, aniria com a molt un cop a l'any. Jo
El meu consell seria que anessis a una notaria i dir-li, escolta'm, això és praxis habitual o no? Jo, per mi, no ho és, perquè són documents mercantils les aportacions a un compte bancari. Per mi no caldria anar al notari una vegada a l'any per fer el resum de les aportacions, per garantir, diguem-ne, el benefici fiscal. La Mercè pregunta, en cas de mort sense testament i sense pares ni germans, també tenen drets a ser cridats els cosins o ja va directe a la Generalitat? No, els cosins arribes. Fins al quart grau. Crec que si tu estàs aquí, els pares serien primer grau, segon grau seria el germà, el, el cosí fill del germà seria tercer grau i el quart grau. Encara jo crec que podries arribar a fills de cosins. Val. La Lourdes fa un aclariment a una pregunta anterior que diu volia dir si es pot designar un hereu determinat per a la persona amb discapacitat i si es pot decidir qui no vol que heredi. Sí. Un hereu per la persona amb discapacitat no es pot decidir. Es pot fer una substitució exemplar si has designat hereu a la persona amb discapacitat. És a dir, el causant, els pares, poden designar hereu a un fill. I poden establir una substitució exemplar per quan aquest fill traspassi i ha de designar qui serà el seu successor. Però no pot anar en nom del fill a fer un testament i designar l'hereu del fill. Sí. L'Anna Comas pregunta, en cas de malaltia de la persona que presta l'assistència, es pot nombrar algun germà per fer-ho? Es pot demanar, si és que és una incapacitat total de prestar-la, es pot demanar un canvi de persona, diguem-ne, una modificació dels suports. Si és molt greu que no es pot fer amb uns suports no formalitzats, es podria demanar una defensa judicial pel cas de que el suport formalitzat no pot prestar-ho i, per tant, aquesta situació és la defensa judicial. Si és de baixa intensitat la necessitat, es pot fer, jo crec, amb suports no formalitzats fins que la persona recuperi novament la seva possibilitat de poder fer-ho, però si és definitiu, perquè ja no ho podrà continuar fent, per edat o per malaltia o per altres circumstàncies, jo suggeriria demanar el canvi de persona que presta el suport, una revisió de suports, en aquest cas, des de l'aspecte subjectiu de la persona. La Mercè pregunta, si es fa una assistència a nivell econòmic de col·laboració o codecisió, vol dir que no es valida la seva signatura en operacions econòmiques si no hi ha aquesta col·laboració? Aquest és el problema que parlàvem de si no hi ha aquesta firma, aquests actes podrien ser anul·lables. Per això diem que la garantia de la contractació d'aquesta persona és que vagi amb el seu suport formalitzat. És a dir, si vas a contractar normalment a un API, al lloguer, doncs és molt habitual que et diguin porti'm el seu DNI, no? Doncs per anar bé t'haurien de dir porti'm el seu DNI i la seva partida de naixement, perquè ja sabrem si té suports o no té suports. Si té suports, sortirà a la partida de naixement. Si no tens suport a la partida de naixement, vol dir que tu ets lliure de contractar lliurement. Però si tens suports, doncs aquell acte que el teu suport no ha vingut podria arribar a ser anul·lable. El José Urrutia diu, ¿hay tiempo límite en cambiar la tutela en asistente? ¿Puede un banco obligarnos a tener documento de asistente para gestionar su economía estando hasta ahora incapacitado? La llei no diu això. La llei diu que la disposició transitòria cinquena, fins que no hi ha nous suports, els que hi ha són vàlids. Que d'ofici s'havien de revisar en 3 anys. Com no ha sigut possible, en la llei aquesta 5/2024 publicada al BOE del 13 de novembre, això és molt, molt recent, ho han prorrogat 3 anys més. Per tant, no hi ha cap banc que pugui dir això. Tampoc ho podia dir, però és que ara tampoc té excusa perquè s'ha prorrogat 3 anys més aquest termini perquè, evidentment, no han tingut temps de fer les pròrrogues. Les revisions.
La Mercè pregunta, i cal presentar oficialment els comptes de tots els ingressos i despeses, assistència en col·laboració o codició? Això s'establirà en el model de suports, en el pla d'assistència, la que el legislador diu hem d'esperar que s'acabi de publicar això, estem en un projecte de llei. Quan s'acabi ho podem acabar de confirmar, perquè en la tramitació parlamentària poden haver-hi canvis. Però sí que fins ara on està el projecte és que al final hi haurà una rendició de comptes obligatòria. Vol dir que jo crec que ja l'aniria fent. Perquè pot ser que el jutge estableixi que no cal la rendició de comptes anual, però en alguns, com abans la potestat parental, però pot ser que digui que sí, perquè com al final serà obligatòria, l'única manera de garantir que tindrem una final és demanar unes parcials. La Marta Cano comenta, el meu germà té designat un tutor judicialment fa molts anys i són els seus pares, que ara són molt grans. Entenc que el millor ara seria demanar les mesures de suport al notari. Tinc poders notarials per representar els meus pares. Què hauria de fer per acompanyar el meu germà? Si té mesures judicials, haurà de demanar la revisió judicial, també. Si no té mesures judicials, són suports no formalitzats i té un poder dels pares, amb tot això podrien intentar anar al notari si és que el germà té una capacitat de poder fer una entrevista i poder explicar que accepta els suports que li ofereixen de la germana. Sí? Però si ja tens uns suports judicials establerts, has d'anar al jutjat perquè és que, entre altres coses, has de recuperar la capacitat. I això s'ho pot fer el jutge. La Mercè pregunta, ¿la asistencia representativa puede ser un familiar o un abogado o notario? L'assistent representatiu pot ser un professional, pot ser una entitat, pot ser l'entitat d'una fundació que es deia Fundacions Tutelars. No cal que sigui una família, pot ser una tercera persona, ja sigui física o jurídica. La Magda pregunta, m'ha arribat una informació que tot i tenir testament amb 2 fills amb discapacitat i l'altre no, la llei protegeix el discapacitat i l'altre no rep res. És així? No. El codi de successions no l'han tocat. El testament que ha fet la mare està en els mateixos termes que està i s'aplicarà en aquests termes. Dit això, si és que aquest testament el vol canviar, pot anar al notari i revisar-lo. Però ara mateix el que diu aquest testament serà el que s'haurà de complir. La llei no pot intervenir quan ja hi ha un testament. La llei intervé, la intestada, la successió legal, intervé quan no existeix testament o es declara nul per alguna situació. Però el testament, tal com està ara, serà el que s'apliqui, sense perjudici d'entrar en el contingut del que diu el testament. Però tècnicament el testament és el que s'ha de poder aplicar. Farem les 2 darreres preguntes i conclourem la sessió. L'Àngela pregunta, comenta la sentència modificada en el 2022, en la qual els pares, perdón, ho diu en castellà, en la cual los padres somos los asistentes de nuestra hija, dice que debemos hacer un inventario de bienes y derechos y hacer una rendición de cuentas anual. ¿Es obligatorio? ¿Cómo se hace? Si ho estableix la sentència, doncs cal donar compliment a això. Normalment, què s'està fent? Una fulla d'Excel amb els ingressos, les despeses i una relació dels béns que tingui i presentar-ho al jutjat. En principi no hi ha un formalisme específic. Si el jutge considera que vol ampliar informació, ja ho dirà. Molt bé. I la darrera pregunta de la Cristina diu, si el afectado tiene varios hermanos, ¿qué recomiendas asignar? ¿A uno como heredero o a todos? No sé, perquè cada persona, cada situació és cada situació. Normalment n'hi ha un que assumeix l'assistència, normalment n'hi ha un, i els altres, en tot cas, fan algunes tasques complementàries o se les reparteixen.
i caldrà veure si és notarial o si és judicial. Si és notarial, el notari i la persona ja establiran quines són les regles del joc d'aquesta assistència en aquesta acta prèvia. I si és judicial, haurà d'anar acompanyat d'un pla d'assistència. I per tant, en aquest pla d'assistència es podrà recollir tot el que es vulgui. Si es volen compartir, doncs no hi ha cap problema, però el que tampoc podem és que hi hagi diverses persones que puguin decidir que al final, per un desacord, no es puguin prestar els suports. Sí? I en cas de que hi hagi aquest desacord, es pot demanar una defensa judicial. També ens trobem germans que, pel que sigui, no tenen dret a participar a la presa de decisions i es volen involucrar i se senten discriminats per aquesta situació. Què suggeriria per millorar els suports de la persona? Fer una mediació, una conciliació per veure en quina manera tothom pot contribuir a aquests suports. I després es pot donar la situació que hi hagi uns suports formalitzats i després uns suports no formalitzats. Mentre no siguin incompatibles, no hi ha problema. Pot compatibilitzar-se les dues situacions. Molt bé, doncs finalitzem el torn de preguntes. En tot cas, si quedessin algunes preguntes pendents, us comuniquem que en breu elaborarem un article en relació a la xerrada i aprofitarem per respondre als dubtes generals que pensem que podem acabar de resoldre. Publicarem aquest article als nostres canals de comunicació i ens volem reiterar que la Fundació Espace Catalunya té el compromís de continuar estant al vostre costat, oferint-vos informació, suport, recursos que responguin a les vostres necessitats. Us animem a seguir participant en les properes xerrades que organitzarem al llarg de l'any vinent, 2025, amb l'objectiu de mantenir-vos informats i informades i acompanyar-vos en aquells temes que són claus pel benestar i els drets de les persones amb pluridiscapacitat i les seves famílies. Gràcies per la vostra confiança i participació activa. Recordeu que estem a la vostra disposició per a qualsevol consulta o dubte que pugueu tenir. I finalment, i novament, volem agrair de tot cor a l'Andrés Lavella la seva dedicació i el rigor amb què ha compartit els seus coneixements avui. La seva exposició no només ha estat clara i enriquidora, sinó que també ha estat plena de sensibilitat cap a les necessitats i inquietuds de les famílies que ens acompanyen. Us desitgem que tingueu un molt bon dia i esperem retrobar-nos ben aviat. Moltes gràcies. Moltes gràcies per tot. Estic molt content d'haver pogut compartir aquesta estona amb vosaltres. Gràcies a Espace per aquesta oportunitat i encoratjar-vos que sigueu ferms amb la defensa dels drets de les persones amb discapacitat per a una societat més inclusiva i més justa. Moltes gràcies per la vostra confiança i per compartir aquest matí de divendres.